Màgia de Bàrdia. Avui, l'essència. En tota història de fantasia, la màgia hi juga un paper fonamental, perquè és el que marca gran part de la credibilitat del món que estàs creant. Uau! Quin coi de pedant, Millor oblidem la introducció i parlem de l'essència, la força màgica que forma part del títol de la novel·la. En aquest cas, el nom tan pompós es deu al que un ha de portar de si mateix per fer-ne ús. Prometo que el sistema de màgia és molt senzill i comprensible. Ho tornaré a provar. Quan un màgic de Bàrdia vol utilitzar l'essència, ha d'entrar-hi en comunió i demanar el seu poder en préstec, a canvi de part de la seva pròpia vitalitat. Dit en altres paraules, com més poder màgic requereixi un encanteri, més de tu s'emportarà el propi encanteri. Això fa que molts màgics de Bàrdia semblin més vells del que en realitat són. Saps què? Tot això s'explica molt millor en un altre lloc. Només heu de seguir el link del QR. Essència eterna a tots!